¿Estás preparada, Sofía? Sí. Pues venga, que vai. ¡Al ataque! ¡Ah! Una mica més suau, Andreu. Perdó, vai més suau, sí. Aquesta és l'obra de teatre que han preparat un conjunt d'alumnes d'entre 15 i 17 anys dels instituts de Tarragona com a eina d'educació emocional i sexual dins la campanya municipal Respecta'm. Els adolescents interpreten en forma de símbols diferents conductes de risc, com per exemple en les relacions sexuals. Prop de 50 adolescents de la ciutat es van presentar a les proves de selecció en les quals van ser escollits aquests 7 joves actors i actrius. Perquè ha sigut una experiència increïble i, de veritat, és una obra que, per molt que no t'agradi el teatre, la disfrutaràs moltíssim. Perquè no és la típica obra surrealista que t'esperes d'uns adolescents, sinó que és una obra que s'assembla molt a la realitat. Llavors jo crec que molta gent es pot assemblar, o bueno, s'hi pot sentir identificada en algunes escenes, per no dir quasi totes, perquè bàsicament té el rotllo de l'ambient de festa, però també té el punt còmic, però també el punt serio, i això pues, a la gent li sol agradar. Es tracta d'una iniciativa que ja es va fer a la ciutat de Lleida i que ara arriba a Tarragona. Es representarà a partir del 3 d'octubre davant més de 800 nois i noies de les escoles de la ciutat i amb una estrena oberta a tota la ciutadania.